las dos partes ponen un poco de su parte y entonces las dos partes salen ganando. Cogemos dos cosas a favor, una que comemos y dos que se mantenemos el ritmo de trabajo. Yo mai más paraba de arribar a esta situación. Yo no me quiero ir de la trobada. Que yo feia molt de temps que no menjava tan bé com menjaven aquí. Yo me levanto todos los días y digo, venga, que hoy es mi día. Para mí la trobada, en la situación que yo estaba psicológica y económica y demás, ha sido todo. Salir adelante. A través de la asistenta social a que nos dieran ayudas. Entre todas las que había nos ofreció entrar a la trobada. Nosotros hacemos unas pocas horas a la semana y ellos a cambio nos dan, pagamos el menú con horas de trabajo y mientras otros clientes pagan el menú con dinero. Aquest projecte neix, com us deia, de l'EI, però des del primer moment amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa i de Càritas. I a part doncs, vam tenir doncs, jo diria que l'encert de presentar-nos en el seu moment a l'edició especial del maig del 2012 contra la pobresa que la Fundació La Marató de TV3 va editar i promoure. Això ens va donar uns recursos, que és el que ens ha permès doncs, l'arrencada. Què fem? Doncs, com us deia, el restaurant compleix també una altra funció, i que és que hi ha unes persones doncs, que en diem clients del temps, que venen aquí a canvi, diguéssim, del seu voluntariat, i d'altres doncs, que venen i paguen en diners. No? Clients del temps, clients convencionals. Fem nosaltres habitualment és reunir-nos trimestralment i parlem i debatim sobre la realitat social de la ciutat. Bé, això va ser al voltant del gener del 2012, parlant sobre les necessitats pujants de moltes famílies d'accedir a menjar gratuït, doncs s'observava doncs, que això no parava de créixer, que s'havia convertit d'un fet estructural a un fet ja conjuntural. Tu savais comme elle t'aime, tu ne la ferais plus souffrir. Tu résoudrais son problème et retiendrais tes soupirs. Si tu levais l'anathème, tu la referais sourire, s'occuper de tes chrysanthèmes, lui éviterait de périr.
vas partir. C'est sûr, tu vas la faire pleurer. Crois-moi, quand tu vas t'assoupir, pour sûr, tu vas la délivrer. A través de, de serveis socials, de l'assistenta social, jo ja fa temps que em vaig quedar sense feina, sense recursos, amb una ajuda que és de la Generalitat, que és la PIRMI, i bueno, és poqueta cosa. Amb això el que faig és pagar-me una habitació, un pis compartit, i la resta pues, per passar el mes com puguis, no? Però és molt duret perquè queden pocos diners para pasar el mes. Conocí la trubada porque llega una situación extrema a raíz de un divorcio y tuve que ir a Cáritas. Entonces en Cáritas me dijeron si quería venir para acá. O sea, cambio trabajo por comer aquí, vamos. Yo llevo la limpieza por la tarde. Entonces, tú vienes, comes como un cliente normal, aquí te atienden como un cliente normal, comemos la misma comida que los clientes que pagan. Cuando terminamos de comer, pues entonces a la hora que nos toca entrar, yo tengo que entrar a las 3:30, me voy, me cambio de ropa y ya estoy trabajando. Porque, por ejemplo, yo cobro lo que es el PIRMI y entonces, pues ya entre el alquiler que pago y eso, me ayudan mis padres, pero quieras que no. Por la mañana desayuna un vaso de leche, una galleta, lo que sea, es más leve, pero la comida fuerte del mediodía ya la tiene solucionada. Entonces eso hace bastante. Més que res és perquè avui en dia, com està el tema econòmic, pues per menjar bé, que és lo bàsic, no? Menjar i dormir per mi ara mateix és lo bàsic. D'una exclusió social més cronificada, podem dir més tradicional, passàvem a un nou col·lectiu, el que els tècnics anomenen doncs, nova pobresa. No? És a dir, gent que fins feia ben poc estaven treballant i que, degut a aquesta crisi tan llarga i tan intensa en el temps, doncs, havien perdut tots els estalvis, tots els subsidis, la família no donava més de si. En definitiva, gent que cada vegada necessitava més aquest servei. A veure, des de la meva oficina de síndica em passa que moltes vegades també ve gent amb unes dificultats econòmiques que és bastant transversal tot. I llavors, al final, ens posem en contacte també amb la gent que porta la trobada i busquem també algun recurs. Sobretot temes, gent que ha perdut la PIRMI per diferents motius, que potser ha sigut un fallo de la mateixa administració, que jo ja ho delego cap al síndic de Catalunya, però mentrestant, com que estan en una situació molt precària, també busquem el recurs a través de serveis socials i entre ells hi ha el tema de la trobada, que també poden intervenir. Per tant, vam pensar doncs, al voltant d'aquesta idea de que hi havia gent que tenia capacitat social i laboral doncs, per fer coses, ens vam imaginar algun servei en el qual aquestes persones realment poguessin donar un cop de mà i que, defugint de l'assistencialisme, és a dir, jo et dono el canvi de no res, doncs no, anem a fer alguna cosa en què tu realment hi puguis participar. Per tant, la idea neix aquí, d'aquesta manera. Però a més volíem afegir una cosa, no? La desigualtat en el que actualment està vivint la societat, del país estatal i europeu i a molts nivells a nivell mundial, és una desigualtat en la que hi ha una part més afectada, però hi ha una altra part, els no afectats, però que també hi poden participar. Per tant, la trobada neix amb aquest triple objectiu, no? Donar de menjar a aquelles persones que tinguin una necessitat puntual, fer que aquestes persones participin del procés, però també fer que les altres persones, la realitat de la societat, també hi participi. Per tant, és triple i això és una miqueta el que el diferencia, no? El fet de ser un restaurant, per tant, és obert a tothom, ens exigeix doncs, donar un servei acord al preu que demanem per aquest servei. Tot i així, estem entrant en un sector de moltíssima competència i, per tant, hem de fer el millor per poder mantenir-nos, no?
Per tant, la nostra relació pre-qualitat, de fet, està molt, molt valorada pels clients. Li donaria un 8 a la qualitat del menjar i al servei, perfectament. Súper grande a comparación de lo que comes tú a casa, que no estás a venir a comer un menú aquí diario. Es un privilegio. Un privilegio. Porque hay mucha gente que piensas que no tiene nada para llevarse la boca. Y te pones a pensar, hostia, qué bien, ¿no? Tant formació per cambrers. Dins de totes les coses, els tons possibles que hi ha al restaurant, doncs aquesta requereix d'uns mínims coneixements i, per tant, gràcies a Càritas, que ens ofereix aquesta possibilitat, doncs formem els cambrers i les cambreres. Tant clients del temps com clients convencionals, busquem una dieta sana i equilibrada, i això ho aconseguim també perquè hi ha una realitat que ens obliga, i és que hi ha moltes persones que vénen allà de dilluns a divendres, per tant, no els hi podríem estar donant cada dia el mateix, no? Però, a més, hi ha un objectiu al darrere, també un segon objectiu, i és que doncs, la gent l'ensenyem també una miqueta a com ha de menjar, no? Per tant, tenim producte fresc, tenim producte amb proteïna, vaja, combinem els quatre principis actius de l'alimentació. Jo tinc moltes amigues i amics que venen, i sobretot perquè és un menjador solidari i perquè sé que aquests cèntims ho serveixen perquè s'integri gent que socialment no està integrada i que pot d'aquesta manera integrar-se. Una cosa és el tema del dinar, de poder resoldre aquesta problemàtica econòmica i un petit estalvi, i l'altra, molt important, diríem més valorada per ells, és el tema d'ocupar el temps. No? I ocupar el temps de manera productiva, de manera sostenible, doncs és per ells molt gratificant. Els fa sentir útils, els fa créixer l'autoestima i, d'alguna manera, jo sempre dic que ajudem a que reincorporin al mercat laboral, no? I a que puguin encarar una entrevista de feina, a que puguin, sentir-se útils i, per tant, agafin confiança i al final acabin sortint d'aquesta crisi. No es solo el hecho de... Es el hecho de conocer gente, de psicológicamente no estar tan centrado en lo del trabajo, porque eso te va carcomiendo un poco y entonces... Pues sales más de casa, tienes una obligación y... Y bueno, y yo lo encuentro positivo. Siempre lo digo, cogemos dos cosas a favor, una que comemos y dos que mantenemos el ritmo de trabajo. De otra manera, si no tuviéramos esto, estaríamos en casa, tristes, deprimidos. Yo no me quiero ir de la Trugada, yo quiero que me pongan como una rechola en la pared, me quedo aquí adosada. Yo, para mí la Trugada, en la situación que yo estaba psicológica y económica y demás, ha sido todo. O sea, la depre que yo tenía, yo entro aquí, cambio. A mí cuando subo las escaleras me cambia el chip, voy a ver a mi familia, me voy a ver a mi Pau, mi Trugada, y si me la quitan. També tenim alguna persona immigrant o vinguda que arriba a Terrassa i no sap o no coneix i que no troba feina i que, per tant, doncs, també té una oportunitat aquí d'adquirir una mínima experiència laboral i enganxar-se al mercat laboral. Sí, sí, porque claro, yo vengo y llego acá y no conozco a nadie y estaba en casa sola con los chicos, ¿no? Entonces, pero ellos comienzan a estudiar y yo me quedo sola en casa. Y yo en Perú, pues los últimos 10 años he trabajado 12 horas seguidas y claro, de repente venir y no hacer nada, al principio qué rico, vacaciones, pero después era como que, ¿y ahora qué hago? Ya me aburrí de no hacer nada. Ya uno comienza a deprimirse, comienza a sentir la ausencia de la familia, ya no estás cerca, ya no tienes a tu gente, a tus amigos, ¿no? Entonces, sí, ya era hora de hacer algo, de sentirse útil, de conversar con alguien que de repente pues tenga tu mismo pensamiento, o de repente no, y conoces a gente que piensa totalmente diferente y está perfecto. Siempre piensa uno que su problema es el más grave, ¿no? Y te das cuenta que no, te das cuenta que para nada, ¿no? Para nada, para nada, porque hay gente que, por ejemplo, no tiene familia aquí, no tiene nada, se encuentra prácticamente sin un techo, sin nada para comer, y bueno, te das cuenta que yo me he dado cuenta
por ejemplo, que yo soy una persona afortunada, con los problemas que he tenido de mis adicciones, pero yo soy una persona afortunada. Soy una persona que he tenido problemas de inserción social y, bueno, desde el principio creí que podía ser conveniente, ¿no?, para seguir mi desarrollo de los problemas que yo había tenido anteriormente. Que tú crees que estás en una situación difícil, pero ves que vienen personas de toda clase, digamos, aquí, desde a lo mejor pequeños empresarios que están en la situación que estamos muchos, ¿no?, y hacen nuevas amistades y ven la verdadera realidad de lo que hay ahora mismo en la ciudad, ¿no? Te hace quizás ser, si no mejor persona, involucrarte más en lo que es el problema que hay actualmente en la ciudad y en el país, ¿no? És molt dur perquè la gent arriba en una situació molt desesperada i volen solucions i volen respostes i no els hi podem donar, no? Nosaltres aquí intentem acollir-los i d'alguna manera acompanyar-los. I aquest acompanyament que fem entre tots, passem aquests mesos aquí a la trobada una mica millors, perquè no estan sols. Aquesta és una problemàtica greu, trobar-se en situacions difícils i, a més, molts cops sense ningú que t'ajudi o que t'acompanyi. Aquesta és una funció també que nosaltres fem, de grup, de xarxa i d'acompanyar-nos. Problemes com tots, la crisi, ni més ni menys, circumstàncies. Esa actitud de saber que, oye, que estamos subiendo un escaloncito, nos están dando una posibilidad de poder estar aquí comiendo como otras personas que están comiendo, pagando su menú. Nosotros, un voluntariado, nos da una opción a subir ese escaloncito que nos hace falta para subir, para encontrarnos bien, nos conocemos, sabemos que no solo somos nosotros los únicos, que también están muchos más, que son nuestros compis. Y empezamos a darnos cuenta de que hay gente que está dispuesta a darnos esa cuerda para subir, para poder salir adelante. Y es muy bonito. Yo le debo mucho a la trovada. Ya encontré trabajo. Para dentro de mes y medio hay un futuro de trabajo fuera de trovada. Y ha sido mientras he estado en trovada. Este escalón que yo he estado 4 meses aquí me ha valido para valores personales, de conocer a gente como yo, de encontrarme en una situación de exclusión social, a encontrarme en unos valores de decir, ¡coy, no! ¡Que hay gente que nos ayuda! Y cuando vengo a trabajar, vengo con muchas ganas. Es que no os puedo decir nada, trovada para mí ha sido mi vida. Me ha ayudado a poner en formación más o menos lo que sabía, mis conocimientos de camarera y bueno, eso. Sobre todo superar una gran depresión que tenía, salir adelante. Igual no estaba aquí. Yo tuve un intento de suicidio hace 1 año y medio y yo me levantaba cada día pensando en suicidarme. No tenía apoyo, no tenía nadie. Entonces yo me levantaba y me acostaba con la idea fija. Por eso estoy en tratamiento, con psicólogo, con psiquiatra, medicación. Por eso te digo que venir aquí para mí es una inyección de energía tremenda. Y ya llevo un tiempo que ese pensamiento como que ha desaparecido, ¿no? Ahora mi pensamiento cuando me despierto por la mañana es vamos a ducharnos, vamos a hacer las cosas, vamos a ducharnos y a vestirnos que nos tenemos que ir para la trubada. Jo abans d'entrar aquí amb la trobada, per menjar ho passava molt malament. O sigui, era qüestió de fer una llista de la compra molt bàsica, a base de pasta, patates, lo bàsic, llet i poca cosa més.
poca cosa més per poder menjar tot el mes. Sí, sí que podies cobrir el mes, però amb un menjar molt bàsic. D'aquesta manera, des de que vaig entrar aquí, a part de que estàs treballant i te sents molt bé, estàs més actiu, estàs més content, no li dones tantes voltes al cap, a part pot menges molt bé. Tens dos o tres plats de primer i dos o tres plats de segon, que jo feia molt de temps que no menjava tan bé com menjaven aquí. Però te trobes, a part de que no hi ha feina, jo tinc 54 anys i és una miqueta més complicat encara, no? O sigui, si ja és complicat trobar feina una persona de 30-35 anys que està... sí, que aquesta gent no troba feina en 54, és que hi ha llocs que ni m'agafen el currículum, no? Em pregunten directament l'edat, quina edat té vostè? I a la que li dic l'edat, si agafen el currículum més per educació, no? Però no, no veig que trobaré feina ara de seguida. Llavors, una gran oportunitat és aquesta. Jo mai m'esperava d'arribar amb aquesta situació. Desmoralitza molt, no? Desmoralitza molt. Arriba un moment que ja dius, bueno, què més puc fer, no?, per anar a buscar feina. I, bueno, s'ha de continuar, tenim que continuar, encara que la cosa estigui molt malament, però no podem baixar del tot els braços, o sigui, tenim que continuar buscant feina. Però, de moment, aquí jo ara estic, d'alguna manera, treballant, és una feina, i tinc menjar de dilluns a divendres, que per mi és l'essencial, i menjo el que no menjava feia molt de temps, des que vaig entrar en aquesta... roda de la crisi, sí.